Joan, capítol 10, versets 1 al 10. En aquell temps, Jesús parlà així: en veritat us dic, qui no entra a la pleta de les ovelles per la porta, sinó que hi salta per un altre lloc, és un lladre i un saltejador. Però el qui hi entra per la porta és pastor de les ovelles. Aquest el porter li obre, i les ovelles senten la seva veu, i crida a les ovelles pròpies, cadascuna pel seu nom, i les fa sortir a fora. I quan les seves les té totes a fora, va al davant d'elles, i les ovelles el segueixen, perquè coneixen la seva veu. Però si és un estrany, no el seguiran, sinó que en fugiran, perquè no coneixen la veu dels estranys. Jesús els posà aquesta comparació, però ells no entengueren de què els parlava. I els digué altre cop Jesús: en veritat us dic, jo sóc la porta de les ovelles. Tots els qui han vingut abans de mi són lladres i saltejadors, però les ovelles no els escoltaren. Jo sóc la porta. Si algú entra per mi, se salvarà, i entrarà i sortirà i trobarà pasturatge. El lladre no ve més que per robar, matar i destruir. Jo he vingut perquè tinguin vida i la tinguin en abundància.